Hola, en este vídeo anem a parlar del moviment de les partícules en el sinus d'un camp elèctric. Qualsevol partícula que entra en el sinus d'un camp elèctric estarà sotmesa a una força. Aquesta força produirà acceleració en la mateixa direcció que la força generada. Depenent de si la partícula està sotmesa a l'acció d'altres forces o té una energia cinètica inicial, el moviment de la partícula serà diferent. Anem a considerar dos casos generals de partícules que ja es troben en moviment. En el primer, anem a considerar una partícula amb una velocitat inicial que és paral·lela al camp E. Quan introduïm una partícula amb càrrega en el sinus d'un camp elèctric, es produirà una força en la mateixa direcció del camp elèctric si es tracta d'una càrrega positiva o en direcció oposada al camp elèctric si es tracta d'una càrrega negativa. Aquesta força generada produirà una acceleració que farà que la partícula augmenti la seva velocitat si la velocitat és en la mateixa direcció que la força generada o reduïsca la seva velocitat si la partícula tenia una velocitat inicial en direcció contrària de l'acceleració generada. D'altra banda, tenim el cas d'una partícula que entra en un camp amb una velocitat perpendicular al camp elèctric. En aquest cas, es produirà una força que tindrà la mateixa direcció que el camp elèctric si és una càrrega positiva o direcció contrària al camp elèctric si és una càrrega negativa, però aquesta acceleració en principi no afectarà a la velocitat inicial en sentit perpendicular al camp. És a dir, seguirem tenint un moviment rectilini uniforme en la direcció perpendicular al camp i tindrem un moviment rectilini uniformement accelerat, positiva o negativament, en la direcció paral·lela al camp. Anem a veure com a exemple un problema PAU de juny del 2017. L'enunciat diu: un electró es mou dins d'un camp elèctric uniforme, E igual a menys E newtons per coulomb en I. L'electró parteix del repòs des del punt A de coordenades 0,1 metres i arriba al punt B amb una velocitat de 10 elevat a 6 metres per segon, després de recórrer 1 metre. Ens demana: indiqueu la trajectòria que seguirà l'electró i les coordenades del punt B i calculeu raonadament el treball realitzat pel camp elèctric sobre la càrrega, des de A fins a B, i el valor del camp elèctric. Com a dades ens dona la càrrega de l'electró i la seva massa. Aleshores, en l'eix de coordenades x, y, representaré el camp elèctric uniforme d'intensitat menys E. L'electró es troba en el punt 0, 1. En primer lloc ens demana que indiquem la trajectòria de l'electró i quines seran les coordenades del punt B. La força produïda per el camp elèctric sobre l'electró serà igual a la càrrega de l'electró per el camp elèctric. Si substituïm, veurem que la força elèctrica és igual a la càrrega de l'electró, que és negativa, multiplicat per el camp elèctric, que també és negatiu. I, per tant, podem dir que la força produïda per el camp elèctric produirà un moviment en la direcció positiva de l'eix X. És a dir, que després de recórrer 1 metre en la direcció de la força, el punt B tindrà les coordenades 1 metre. Tenim un electró amb càrrega negativa dins d'un camp elèctric negatiu en l'eix X. Per tant, la trajectòria de l'electró serà rectilínia en la direcció de l'eix X sentit positiu. A continuació em demana el treball realitzat per el camp elèctric sobre la càrrega per a desplaçar-la des del punt A fins al punt B i també calcular el valor del camp elèctric. Sabem que el treball és igual a menys la càrrega per l'increment de potencial. També sabem que és igual a l'increment d'energia cinètica. Això serà igual a l'energia cinètica final menys l'energia cinètica inicial. L'enunciat ens diu que en el punt 1, 0, en el punt A, la càrrega està en repòs i, per tant, la seva energia cinètica és 0. Aleshores, el treball serà igual a l'energia cinètica final. Treball igual a 1 mig de la massa per la velocitat en V
al quadrat. La velocitat en v són 10 elevat a 6 metres per segon i la massa de l'electró 9,1 per 10 elevat a 31 quilograms. I els resultats són 4,55 per 10 elevat a menys 19 joules. D'altra banda, sabem que el treball és igual a menys la càrrega per l'increment de potencial i que l'increment de potencial és igual al vector intensitat de camp per el desplaçament. És a dir, que si substituïm menys la càrrega de l'electró menys 1,6 per 10 elevat a menys 19 per E per increment de X, que és 1 metre. Podem calcular que és igual a 2,84 volts partit per metre. Espero que us resulti útil. Adeu!